iba a decir, no. En una tela más bella, en partits, comencem. Han durat 15 minuts i ens hem passat molt bé. Els inflables! També els inflables. Jugades de perill. A mi el castell és gran. És molt divertit i a mi m'encanta canastar també perquè els pares em animen també. És molt divertit. Jo he vingut moltes vegades aquí a la Marbella i m'agrada molt. A mi m'agrada més jugar petits. A mi el que més m'ha agradat és el castell inflable. I poder-nos jugar i també marcar gols i ficar-me a les meves posicions. Marcar gols. Marcar gols! Canasta, perquè quan canasta els meus pares em veuen i em saluden i em veuen molt bé. El que m'ha agradat més és jugar amb equip i fer gols. M'agrada de jugar al bàsquet.